Els dilluns sense estrelles. Els dilluns sense estrelles. Temps era temps, hi havia un país llunyà on tots els seus habitants tenien la pell de color vermell. També tenien un costum un xic desconegut per nosaltres. Tots els dilluns, carregats de motxilles i carmanyoles amb l'original forma d'estrella, agafaven el camí que els portava al cim de la muntanya més alta del país. Però voleu saber com hi anaven? Doncs, fent-la vertical. I voleu saber per què? Perquè portaven imants als peus que els servien per caçar les tan desitjades estrelles. Les estrelles els donaven llum, força, escalfor, aliments, medicaments. Eren la seva vida. Quan tenien les motxilles plenes d'estrelles i el cel quedava fosc i trist, els habitants vermells refeien el camí i portaven totes les estrelles a una gran casa. El gran magatzem d'estrelles! La resta de dies de la setmana, dimarts, dimecres, dissabte, eren més normals. Bé, normals? No! Durant la setmana, els arbres del país dels homes de color vermell produïen estrelles que, cada diumenge, quan ja s'havien fet grans, les deixaven anar. I així el cel brillava de nou. Tornava el dilluns i carregats amb motxilles, carmanyoles i amb els peus enlairats, a la muntanya podien anar i moltes estrelles tornar a caçar. Vet d'aquí que un dia una família en aquest país va anar a treballar. Tenien un fill, el Miquel, que a l'escola va anar i un bon amic va trobar. Quan va arribar el dilluns, el Miquel i la seva família van veure que aquelles persones de color vermell caminaven amb les mans, fent-la vertical i anant cap a la muntanya més alta. No entenien res, però més sorpresos van quedar quan de cop les estrelles anaven desapareixent una a una i la nit es feia més fosca. Es van espantar molt, es van tancar a casa i no van preguntar res a ningú. Tenien molta por, així no podien viure. Cada cop que sortien, Anaven mig amagats, espantats, arraulits. Un dia, en Miquel, a l'escola, es va atrevir a demanar al seu amic Joan Per què caminaven amb les mans? i on anaven. I què passava amb les estrelles? En Joan li va explicar els costums del seu país i home útils que els eren les estrelles. I després de molt parlar, li va dir que si els feia il·lusió, ell i la seva família també podrien anar a caçar estrelles. Això sí, els caldria aprendre a fer la vertical i caminar amb les mans, i que si volien, ell els en podia ensenyar. Van passar molts dilluns i molt de temps, aprenent a fer la vertical, per poder anar a la muntanya més alta a buscar estrelles. De moment, només s'ho podien mirar. I va arribar el gran dia. I mans als peus els van posar i tots junts a caçar estrelles van anar. I no cal que diguem Que molt bé es van passar. Van omplir bosses i motxilles i a la gran casa les van portar. Ja es van compartir carmanyoles, sucs i llaminadures estel·lars. Ara, en Miquel i la seva família ja no tenien por i en aquest país havien trobat la felicitat. Sabeu per què? Perquè no importa gens el color de la pell. El que importa de veritat és el valor de l'amistat. Haver preguntat i aprendre altres maneres de conviure.